Si jo fos llibretera i vosaltres fóssiu els lectors que entrareu a la llibreria per Sant Jordi a demanar un consell, jo us recomanaria Estacions. Shibo és un cal·lígraf, un mestre cal·lígraf xinès que va recollir va fer una selecció dels poemes antics xinesos i els va agrupar sobre el tema de les estacions i llavors hi va posar les seves cal·ligrafies. Nosaltres us les hem reproduïdes aquí, en un llibre de tapa dura, i hem volgut seguir el seu joc i l'hem imprès amb colors diferents depenent de cada estació. Com podeu veure, les elegants cal·ligrafies xineses destaquen moltíssim i en fan un llibre molt elegant i molt atractiu de regalar. També us vull parlar de l'Escolania per dins i per fora, de la Marina Miralles. Això ve a ser una mena de visita guiada a l'Escolania, on s'expliquen totes aquelles coses que sempre us han cridat l'atenció i que no sabíeu, com per exemple les diferents activitats que fan o com passen les seves estones d'oci, els seus estudis, quins estudis fan, com organitzen el dia a dia escolar a nivell de primària o com fan les classes de música, quins concerts i viatges fan, tot il·lustrat en unes grandioses i fantàstiques fotografies a color. També tenim Records de fa anys, que és el tercer volum de la col·lecció Lletra Gegant, que, com ja sabeu, està maquetada en un cos de lletra més gran del que és habitual, perquè sigui molt fàcil i molt agradable de llegir. En aquest cas són els records de Josep Riuporta, que és un metge. Durant la Guerra Civil, el monestir de Montserrat va ser convertit en hospital militar i ell en va ser el director d'aquest hospital. Són els records d'aquí i del posterior exili i retorn a Barcelona. Com els altres llibres de la col·lecció, també té fotografies que il·lustren el text. I per últim, recordar-vos la mitologia per profans d'Antoni Gené Torrents, que és un periodista i ens fa aquest manual sobre les tradicions clàssiques que ens arriben aquí a Occident, escrit amb una prosa molt amena i organitzat en petits capítols, petites càpsules d'informació que ens donaran explicacions del per què diem obrir la caixa de Pandora, sentir cants de sirena, ser un adonis... En fi, que l'Odissea de Sant Jordi sigui molt agradable per tots.